treballant en un incendi entre el municipi de Vallbona de les Monges, Belltall i el que serien Alec, Ciutadilla. L'havíem donat per estabilitzat amb una superfície aproximada d'unes 6 hectàrees i mitja. Ens ha sorprès relativament que ens ha saltat l'incendi perquè hi havia una guspira que havia saltat al costat, més enllà d'un barranc de bancals, en una zona boscosa que ha agafat ràpidament empès per la marinada que ja bufava en aquell moment i perquè era una vessant insolada, i això, al ser un mosaic de zona forestal de pi blanc i de camps de rostoll cerealístic, això ens ha provocat que molts focus secundaris que han caigut ràpidament han propagat amb molta intensitat i els recursos que havíem encerclat els ha estat impossible tornar a confinar i donar per estabilitzar l'incendi un altre cop. Una de les coses importants és que no hi ha cap persona afectada per l'incendi, que això sempre és una informació que ens ha d'alegrar a tots. En aquest moment estem treballant al voltant de 6 quilòmetres, 750 metres de perímetre, que és tota la feina que estem fent, no només nosaltres. En aquest cas he de dir que hem rebut molta col·laboració i molt intensa de molts pagesos oferint els seus tractors, que ens ha permès llaurar molts camps i facilitar que no es torni a passar el que ens ha passat a migdia, i també les agrupacions de defensa forestal dels municipis més propers a la zona de l'incendi. Tenim una superfície estimada d'unes 191 hectàrees aproximadament. Estem treballant amb 221 bombers, uns 66 vehicles terrestres i en total hem tingut mobilitzats 16 mitjans aeris que de forma alternativa han estat donant suport a l'extinció. A nivell d'afectacions no hi ha afectacions sobre cap vivenda que tinguem coneixement. Potser hi ha alguna casa de pedra seca d'alguna explotació agrícola que hagi pogut quedar afectada. Hem demanat el tall de la carretera C14 entre Belltall i Ciutadilla per intentar limitar l'efecte que podria provocar l'impacte en una carretera que és relativament molt transitada, i també la carretera d'accés, la L201, que accedeix des de Ciutadilla a Nalec. També, perdó, destacar la col·laboració dels Mossos d'Esquadra amb els talls preventius de les carreteres i el confinament d'aquestes poblacions i el cos d'agents rurals que està fent les tasques d'investigació de la causa de l'origen de l'incendi.